Em dic Martí, tinc 18 anys i us explicaré el projecte de la fundació en què hem estat treballant els últims mesos. La idea va sortir arran d'una altra passió, que és la bicicleta de muntanya, i que m'interessava molt poder treballar de manera com posant molt al lloc de la gent que les fabrica. I llavors amb un altre company, això va començar a l'institut, vam començar a treballar en un projecte de fer una bicicleta d'alta gamma amb altres prestacions a partir de materials reciclats i per un preu d'una bicicleta de mitjana gamma, podríem dir. Llavors, el que se'ns va acudir era crear nosaltres la matèria primera a partir d'alumini reciclat, llaunes o paper d'alumini, safates d'alumini, tot el que es pugui trobar. I per trobar informació, bàsicament hem fet servir internet, cerca digital, hem trobat tot. I bàsicament vaig mirar a quina temperatura es faria l'alumini i com podia aconseguir aquestes temperatures. El més còmode és fer-ho amb gas, però era més liu perquè s'havia d'aconseguir un cremador o fer-lo, i tot plegat era més costós i més perillós, diguem. I llavors vaig decidir fer-lo amb llenya o amb carbó o amb combustibles que es cremessin, diguem, pèl·lets també es poden fer servir. I em vaig estar informant de com podia fer el que és el cos del forn i vaig trobar que la majoria de la gent feia una entrada d'aire forçat en què sobrealimentava d'oxigen el foc. S'ha de buscar un sistema millor, perquè per sortir de la plaça va bé. I feien un cos de ciment refractari per poder, perquè és molt aïllant de la temperatura i fa que l'escalfor es mantingui molt més a dins. Quan s'engega de veritat fa un soroll com de motor d'avió. Generalment els forns que havia vist d'aquestes mides eren cilíndrics i d'una forma semblant a una bombona de butano. Llavors vaig pensar, o fèiem una bombona de butano o amb un barril d'aquests de cervesa grans, tot i que patia perquè es pogués fondre, però una bombona de butano era el perfecte perquè és ferro gruixut, està pensat per aguantar altes pressions, és de la mida que em cal, té la tapa que llavors la puc fer molt fàcil,
li puc ficar el refractari dins, el ciment, vaig fer un encofrat i una estructura dins armat i això va ser la primera idea que vaig tenir i la que vaig acabar fent. Sí, pel tema de la bombona de butano, com que sabia que a casa em podia portar algun conflicte, el que vaig fer va ser assegurar-me de fer-ho bé i assegurar-me el tiro al 100%. I em vaig documentar de les mesures de seguretat bàsiques que havia de tenir en compte. La vaig comprar de segona mà, la vaig deixar tota una nit amb el que és la vàlvula oberta, perquè ja estava buida, tècnicament. Primer li vaig enxufar un cremador i vaig cremar el que hi quedava. Després la vaig deixar tota una nit amb un tornavís clavat perquè buidés tot el que hi pogués quedar. I el dia següent vaig omplir-ho d'aigua, la vaig omplir d'aigua sencera, vaig treure el que és la vàlvula on es connecta als cremadors o el que es vulgui, i llavors amb la radial la vaig tallar tot vol. Vaig fer primer un tall de prova, vaig buidar l'aigua, després vaig tallar tot vol i ja ho tenia. D'aquesta manera m'assegurava que no podia passar res de cap manera perquè m'haguessin fet fora de casa. Principalment resistències he trobat en el procés de fer-ho perquè en el moment que em vaig gastar tot el sou que havia guanyat fent de cangur amb un sac de formigó, tothom es van preocupar i em van dir que si n'estava segur i tal. I a l'hora de fer-ho funcionar, clar, que al final és foc i altes temperatures, és fàcil cremar-se, m'he cremat 1000 cops, però res seri. I, sí, preocupacions sí que he rebut, que al final m'han fet avançar més lent, però és normal. Llavors, la resta prova i error. Primer vam provar a fondre-ho directament i intentar treure les peces a partir de lingots grossos, com pot ser aquest tros de rodó, que la idea era fer-lo servir per tornejar i poder treure peces útils d'aquí. I això ho vaig fer amb un pot de pintura, amb un pot d'esprai tallat per dalt, vam abocar, i després amb el torn per fer el que es vulgui. Tot això simultàniament anàvem avançant la part de disseny del que és la bici. Llavors vam començar a investigar amb els motllos de terra i no ens en sortíem de cap manera. Intentàvem fer terres que fossin molt fines, però que alhora fossin elàstiques, diguem, perquè mantinguessin la forma, i això no ho trobàvem per enlloc.
També vam provar-ho amb sorra de platja, que és molt fina i quan es mulla manté bastant la seva forma. L'únic que a l'hora de fer motllos en 2D, diguem, molt bé, però a la que havíem de fer peces en 3 dimensions no s'aguantava per enlloc i no quedava gens bé. També vam provar-ho amb cendres barrejades amb terra normal i els resultats van ser bastant bons, però passava el mateix que amb la sorra de platja, que no s'aguantava la junta. I amb terra normal i corrent també ho vam provar, amb la més argilosa que vam trobar. I finalment vam acabar comprant una terra especial de fundició que és d'alta resolució, que és aquesta terra que es pot deformar perfectament i manté la forma, que finalment vam acabar fent motllos amb això i explorant amb diferents tipus de maneres de fer les peces, sigui a partir de motllos fets en 3D o a partir de motllos fets amb guix, a partir de motllos fets amb fusta. Vam provar diferents tècniques i vam aconseguir resultats bastant bons. Això aguanta molt fort. Aquí va quedar aquesta imperfecció, per això ja no la vam polir més. Però pel que és la precisió i la qualitat del material no aconseguíem resultats bons de cap manera. L'alumini reciclat és de molt mala qualitat generalment i llavors ens passava això, que quedaven moltes impureses. Aquí es pot veure en algunes proves que fèiem, quedaven restos d'escòria dins i llavors això ens feia que les peces ens debilitessin molt i que la mínima força que havien de fer es trenquessin. Això és tota l'escòria. Això per anar bé s'hauria d'anar traient. I llavors va ser quan vam començar a provar amb aleacions. Barrejàvem una mica d'un tipus d'alumini, una mica d'un altre, barrejat amb plom, per intentar aconseguir més resistència o més flexibilitat. I prova i error. No vam buscar res, perquè al final volíem veure-ho de primera mà i tenir l'experiència. Doncs ara el projecte, després de fracassar amb moltes peces i molts intents de peces, ens vam frustrar molt, ens vam enfadar i ho vam deixar estar i ho hem tingut parat un parell de mesos. La idea inicial era fer els tubs per fabricar els quadres a partir de fundició. Però ens hi vam ficar i vam fer unes quantes proves, ens vam frustrar molt perquè aconseguir un tub octogonal de parets molt primes, com poden ser 2 mil·límetres, de llarg, molt llarg, i fet amb una aleació molt concreta que ha d'aguantar flexibilitat, però a l'hora de ser molt rígid. Era un repte molt complicat realment.
A part de que no es fa com ho volíem fer. Es fabriquen amb màquines que ho extrueixen i que fan els perfils d'aquesta manera, però fer-ho al graig de casa és un repte immens. I ara ho hem tornat a reactivar, hem comprat l'alumini al magatzem i, clar, veient-ho en perspectiva, un cop es tingui el prototip fet, o sigui, no té sentit invertir temps en buscar la manera més eficient de fer un prototip, diguem. O sigui, dedicar ara setmanes a aconseguir un tub que podem comprar en 2 minuts, el que és per construir un prototip que no és ni el projecte definitiu, diguem. Hem valorat que no ens compensa en esforç fer primer el material i després el disseny, diguem. Si no, ens surt més a compte tenir primer un prototip i ja després centrar-nos en això, en abaratir-ho i en poder fer un material reciclat com el que hem fet. Llavors la intenció d'ara mateix és el que és el quadre, fer-lo amb tubs que hem comprat i trencar-nos la closca per aconseguir fer una dobladura de tubs que puguem donar-li graus amb precisió i tot això, i poder-ho soldar, aprendre a soldar els tubs, perquè també no és fàcil, i perfeccionar-ho tot a partir d'aquí. I les parts massisses, diguem, sí que la idea és poder-les fer en fundició i fer servir la terra i els motllos i tot, perquè al final és més pràctic i no depenem d'algú extern que ens subministri el material. I no ho sé, hem treballat també en intentar fer lingots molt regulars, diguem, per poder-los treballar amb CNC o amb fresadora o... Bueno, s'està treballant amb això.